de les meves hortalisses preferides. M'agrada sola, amb amanida i fins i tot amb croquetes. Per això, una pastanaga al dia allunya la miopia. Hola, soc Vinyet de Cana. He triat el calçot perquè és un aliment del mes de març, de quan jo vaig néixer. M'agrada aquest aliment perquè sempre quan el mengem fem una calçotada amb la família i els amics. Per tant, la recepta és els calçots a la brasa amb salsa romesco. Hola, sóc l'Héctor Quintana. Vaig fer un dibuix d'un alvocat perquè és la fruita que més m'agrada. El menjo amb llimona o faig guacamole i nachos. La recepta que recomano és la que vaig fer per aquest concurs. Un alvocat farcit d'ell mateix amb llimona i tomàquet a trossets petits. Unes gambes saltejades amb salsa rosa. He triat de taronja perquè té un sabor molt agradable, m'agrada molt, i una recepta molt fàcil de fer és la gelatina amb taronja, que tu tens que partir dues taronges per la meitat, peles tot el que hi ha dins de la taronja, agafes les gelatines sense sabó, ho juntes tot i ho mandes al refri. Després ho pots decorar i ja està.